Hola, molt bones. Avui us porto una petita proposta cultural per aquest mes de novembre. I és que des de la secció de Geografia i Història de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, a Lleida, hem muntat un cicle de debats al voltant d'una qüestió que ens preocupa i que segur que interessa a molta més gent, que és la qüestió de les humanitats digitals, no? És a dir, tot el que té a veure amb les humanitats que es duen a terme des d'un àmbit digital, ja sigui docència, ja sigui recerca, ja sigui digitalització de documentació, és a dir, és un àmbit molt extens i en certa manera interdisciplinar. Per això hem preparat un cicle de debats que tindran lloc cada dimarts d'aquest mes de novembre a l'aula magna de l'Institut d'Estudis Ilerdencs a les 6 de la tarda i que també podeu seguir a través de la web culturaiei.cat en directe, en streaming. Demà mateix, aquesta setmana mateix, ja tenim el primer debat amb el Joan Ramon Beny i l'Agustí Colomines, que ens parlaran una mica des de l'àmbit de les humanitats digitals en català, com està una mica l'estat de la qüestió. La setmana que ve vindran l'Alberto Venegas i el Marc Enrotllant, que han escrit llibres sobre història dels videojocs. La següent vindran el Ramon Usall, que és un historiador que, com sabeu, escriu més ressenyes de videojocs a la revista Sapiens, i el Jesús Bosch, que és el director general de l'empresa de videojocs Starlop Studios de Lleida. I finalment, a final de mes vindran la Gemma Cavaller i el Rodolfo González a parlar-nos de les humanitats digitals en l'àmbit de les biblioteques, tot el que té a veure, com he dit abans, amb el tema de la digitalització de documents, per exemple, o el tractament de dades. Bé, espero que us sigui del vostre interès, us deixo aquí el programa i espero que ens veiem demà, la setmana que ve, l'altra i la final. Ens veiem, que vagi molt bé.